La Cuca és una cercavila que va néixer a Cardedeu l'any 1976, sent una de les primeres cercaviles que comptaven amb accions teatrals i un caràcter reivindicatiu i de festa. La peça artística va ser creada pels germans Castells i des de fa 8 anys, encara que amb algunes modificacions respecte a l'original, la Cuca ha tornat als carrers del municipi. Frederic Roda ja vam engegar la història de la Cuca. I es va construir el drac i després necessitàvem algun argument per presentar-ho en públic. Havíem d'explicar coses. Llavors... Tu em vas venir a buscar? Home, sí, perquè tu estaves allà tranquil·let, però el necessitàvem amb ell, perquè era l'home que a nosaltres ens va il·luminar durant molts anys i ens va fer prendre consciència i que un drac sol no és res si no hi ha alguna cosa que expliqui què és aquest drac. Van fer aquests rodolins, d'aquí després es van cantar i tot plegat, ja han vingut. Sent la figura d'un drac, la cercavila es celebra el dia de Sant Jordi, anant acompanyat del retaule de Sant Jordi Gloriós. Vull dir que en el fons jo crec que és molt vigent, això perquè jo me'l vaig llegir ahir, el text, i... Jo l'he rellegit avui, feia un any i mig que no ho veia, i sí, està bé. Sí, i tant, vam fer bona feina, cony. Enguany, la interpretació ha corregut a càrrec de la romancera Elena Mas, juntament amb poemes d'autores catalanes interpretats per Rosa Vila i Txu Morillas. I la Copla dels Ministers i el Cor de Dones de la Cuca han musicat l'activitat del matí de Sant Jordi.